Contracten ara per tenir els hotels atesos durant el punt àlgid de l'estiu. Hi ha moltes vacances a omplir enguany, no? A part dels fixos discontinus que ja van fer l'any passat, que n'hi ha molts, les noves deixones, però hi ha moltes vacances a omplir ara. Per quarta vegada, els hotels Viva fan aquesta jornada de selecció de personal amb entrevistes al moment. Tenim qualque vacant ara que ja inclús demà passat demà ja s'incorporarà. Hi ha gent que d'aquí ja sortirà amb un contracte de feina. Un bon grup de candidats el forma gent jove, estudiants en alguns casos que no tenen experiència. És el cas d'Ana Pilar, estudiant de psicologia. Empecé a treballar com a camarera el año pasado porque no tuve la oportunidad de empezar como recepcionista, pero este año pues sí, quiero volver a intentarlo. El mercat de feina en el sector de l'hoteleria és ara mateix molt dinàmic. S'hi troba el perfil del candidat que ja té feina i que en vol una de millor. Yo tengo opción a volver a la empresa donde estaba, pero siempre hay que intentar mejorar. Y como este año hay mucho trabajo, pues a mejor puesto en mi idea. Els 7 hotels Viva en presència a la Badia d'Alcúdia i també a Cala Mesquida. Dia 6 d'abril estaran tots oberts, manco un. Ara mateix l'ocupació és del 70%. Els establiments s'omplen i es necessita personal. La competència és forta, per això els ofereixen incentius. És màxima conciliació familiar que permet el joc, sabem que l'hostaleria a vegades és complexa, però intentem jugar amb tot això. Però un dels nostres pilars és la formació. Si no tens formació però tens actitud i tens ganes, jo crec que la gent està en aquest bon puesto. L'any passat vengueren 300 persones en aquesta fira de l'ocupació. 50 d'elles en sortiren amb feina.